el públic ja sabíem que teníem la nostra edat. I el Per sempre més jove serem, creiem que era un bon himne per començar. Farem una miqueta d'un mix-mix. Començarem amb una part amb cançons, amb els temes que ja vam publicar. Tenim una petita sorpreseta i després farem una miqueta de versions. Jo crec que amb una horeta tindrem resolt això. Doncs comencem amb un dels temes de l'àlbum Majestat.